Hola, jo soc la Marina. Jo, la Maria Antònia. Tomeu. I Júlia. Tots venim d'unes disciplines diferents. Jo de dansa, la Maria Antònia d'acrobàcia, en Tomeu de teatre visual i la Júlia és paraula, poesia i text. Bé, mos hem juntat... Nosaltres som amics i vàrem decidir començar un projecte nou mesclant totes aquestes disciplines, que totes s'incloguessin dins el projecte que ara estan treballant. I aquí ja està. És la primera vegada que fem feina junts, sí que mos coneixem d'abans i hem provat de fer aquest treball aquí. El projecte se diu Batre i neix un poc de, malgrat tenir interessos diferents, cada un ha cercat una motivació comuna, que com ja diu un poc el títol, està relacionat amb el camp de Mallorca, perquè tots som d'aquí, i és un poc aquest xoc del nostre present, de com ens relacionem amb el camp i aquesta relació un poc complexa del nostre present, que trobam insuficient, tant de coneixement, vull dir, i de tot el que està travessat de qualque manera.